Han transcorregut gairebé 500 hiverns des que un mes de febrer un jove anomenat Íñigo López de Loyola va abandonar la seva casa d'Azpeitia per a dirigir-se a Jerusalem. Eren aquells temps de grans canvis. Feia poc que s'havia descobert el nou món i estaven a punt d'arribar notícies encara més sorprenents. Doncs, tan sols 6 mesos després, un compatriota seu completaria la primera volta a la Terra en vaixell de tota la història. En el personal, aquell pelegrí que va abandonar la humida vall del riu Urola en contra de l'opinió familiar estava també vivint un terratrèmol interior. Del seu viatge, que ara altres, mig mil·lenni després, podem reproduir, sorgirà un nou Íñigo que transformaria el seu nom com a Ignacio i que passaria a la posteritat no amb el seu cognom, sinó amb el de les terres del seu pare, Loyola. Més de 650 quilòmetres uneixen o separen a Loyola de Manresa. Pas a pas anirem des dels exigents territoris d'Euskadi, amb marcats desnivells, però ple de verds paisatges i àmplies vistes, fins a les terres d'aire mediterrani, amb roques tallades amb força, passant per magnífiques catedrals i panisses desèrtiques en el que el silenci fa bo per ser sorollós. Així és el camí Ignacià. Bé, bon dia. Avui és 2 de juliol, primer dia de la ruta del camí Ignacià. Comencem al punt zero, just davant del santuari de Loyola, on Sant Ignasi va viure i créixer. I res, fa un dia núvol, tapat, però bueno, avui és una curta caminata d'uns 17 quilòmetres, tot pel carril bici i una via verda, i fins a Zumàrraga. Res, gaudirem del trajecte i a veure què ens depara aquesta nova aventura. Vinga, amb il·lusió, sempre, i amb ganes de gaudir. Deixarem Azpeitia i el seu impressionant santuari de Loyola tot remuntant la vall del riu Urola, per passar per les poblacions d'Azcoitia i tot seguint un sensacional carril bici per paratges sempre verds, arribarem a Zumàrraga i Legazpi. A partir d'aquí el terreny es tornarà exigent i ens enfilarem tot passant per impressionants boscos de coníferes i fagedes on l'embassament de Barrendiola ens marcarà l'inici del port de Biozcornia, que amb 1.208 metres d'alçada sobre el nivell del mar ens farà donar el millor de nosaltres mateixos. A partir d'aquí, tan sols ens quedarà de ballar per àmplies vessants fins a l'impressionant santuari d'Aranzazu, on podrem gaudir d'un merescut descans en el nou alberg de pelegrins situat molt a prop d'aquesta monumental construcció. Des del santuari, i sempre per impressionants fagedes, pujarem per fort camí a les Campes d'Urbia, un indret idíl·lic al peu del massís de l'Aizcorri, on les abelles i els cavalls pasturen lliurement i confereixen al paisatge un toc místic i de tranquil·litat. Seguirem la nostra ruta per una àmplia pista fins que arribarem a les immediacions del túnel de Sant Adrià,
un pas natural que servia de comunicació entre l'interior i la costa del País Basc. Juntament aquí coincidirem amb el camí interior basc, que molts quilòmetres més enllà ens portarà a Santiago de Compostela. Bé, ens trobem aquí en un punt d'intersecció on el camí Ignasià s'ajunta amb el camí de Sant Jaume o camí interior basc. Ja podeu veure que hi ha les dues senyalitzacions. I res, i aquí, doncs res, aquest camí el vaig fer fa 6 anys, concretament venim d'Irun i vaig passar pel túnel de Sant Adrià, que està aquí a prop, i res, i ara toca baixar cap a Àlaba, que segurament ja estem a dintre d'Àlaba, i després deixarem el camí de Sant Jaume, les marques grogues, per continuar amb les taronges, com fins a Araya, i allà cap a Logroño, etcètera, etcètera. Res, fa un dia sensacional, esperem que... Tornem pluja a la tarda, però esperem que no s'agafi. Apa, som-hi! Però els meus presagis es fan realitat, i a la tarda, just abans d'arribar a Araya, les forces de la natura es confabulen i descarreguen amb tota la seva força sobre el terreny que em veu passar. Telita, a la que cau, eh? Veus que estic a poder-s'hi, no? Això te rebenta. Apa, amb il·lusió. I l'hotel res, 100 metres i arribo. Per sort, un cop passada la tempesta, el temps sembla que vol donar una treva, però el matí s'aixeca tapat i amb boira, i el fet de que hagi plogut amb força fan que la meva pujada vers a la Serra d'Enzia trobi un camí molt enfangat i amb certes dificultats per caminar. Tanmateix, la boira m'impedeix gaudir de les sensacionals vistes vers la planícia alabesa, però aquest fet confereix a l'indret un lloc misteriós i que em fan gaudir de l'aventura. En aquesta nova etapa fins a Alda, passo per boscos i prats, on els ramats pasturen lliurement. Creuo pel port d'Opacua, a poc més de 1.000 metres sobre el nivell del mar, i amb bonica baixada m'endinso en la vall d'Arana, fins a la destinació final de l'etapa que és Alda. Abandonarem aquesta vall per la població de Sant Vicente d'Arana i passarem l'atractiva localitat d'Antoñana per arribar sense problemes i per una bonica via verda fins a Santa Cruz de Campezo, indret on podem agafar provisions per tal de passar la nit al petit nucli de Genevilla, on la pau i la tranquil·litat són elements habituals. La Serra de Codes serà l'últim escull muntanyós que caldrà superar per tal de passar a la Rioja, deixant ja enrere Euskal Herria. El camí, a primeres hores del matí, està ple de rosada i fa una mica incòmoda la nostra progressió. Això, juntament amb el fang acumulat en moltes de les obagues que creuarem en aquesta primera part de l'etapa, seran una dura prova. Un cop superada aquesta serra i passada la localitat de la població, un sensacional paisatge d'horitzons es mostra davant nostre. Logroño la tenim escassament a 20 quilòmetres, però per caires històrics, on Ignasi va haver de reclamar uns deutes econòmics de la seva etapa com a soldat, fan que el recorregut ens porti fins a la Guàrdia, tot passant per Meano i Cripan. La vinya serà un dels elements principals en aquest nou canvi de paisatge. Des d'allà, ja per terreny planer, arribarem a Navarrete, punt més occidental de la nostra ruta, on trobarem tots els pelegrins que van cap a Santiago. Ara ja només queda seguir l'Ebre. El camí ens portarà a Logroño, on just passada la capital ens allunyarem de nou del concorregut camí francès i ens endinsarem en terreny de regadiu. Fa molta calor. Això queden 8-9 quilòmetres fins al Canadre i a Goncillo hem passat i res. Tot i que sembli molt verd per aquí, però està caient una que déu-n'hi-do, sort del paraigües. Per res, anem fent, amb il·lusió. En aquesta etapa, sempre al costat del riu més cabalós de la península, passarem per les localitats de Agoncillo, on destaquen el bonic castell d'Aguas Manses i la torre inclinada de l'església de Nostra Senyora la Blanca, i a Rubal, per arribar, sota impressionants cingles i al costat de l'Ebre, a la localitat d'Alcanadre.
Ja al Canadre i en una fàcil i curta etapa de 21 km arribarem a Calahorra, on les comunitats del seu Albert per a Pelegrins ens farà agafar forces per continuar el recorregut. De Calahorra ens dirigirem al Faro. Bé, bon dia. Sortim del Faro, direcció Tudela. Avui és una etapa de 23 km, tranquil·la, plana, que ens depara per l'endemà que haurem d'anar a Gallur i tenim 38 km. Tocarà matinar una mica més. Res, tot va bé, ha plogut aquesta nit, fa fresqueta, però bueno, són les 7 i pico ja i segurament tornaré a agafar sol. Però res, el que tiene el camino, tu, pa'lante! Deixarem la Rioja per tornar a entrar a Navarra, en aquesta ocasió durant molts més quilòmetres, i arribarem sense problemes a Tudela. Bé, doncs després de sortir a les 3 del matí, estem tirant, ja acabant Navarra, i res, ja veieu, està sortint el sol una mica, per allà, fa una estona, està el dia núvol, per sort, i res, anar seguint, portem uns 19 quilòmetres, 20, me queden 18 encara. Però bueno, és una de les etapes llargues avui. Doncs vinga, som-hi! Com ja ens diu el Miquel Àngel, de Tudela a Gallur hi ha gairebé 40 quilòmetres, de camí i cal matina. En aquest tram podrem gaudir de la companyia del Canal Imperial d'Aragó, que va ser construït entre els anys 1776 i 1790, amb l'objectiu de dotar a Saragossa una sortida al mar pel nord. El projecte, que va ser dirigit per l'il·lustrat Ramon Pignatelli, va quedar en una obra de poc més de 100 km entre Tudela i Saragossa. Malgrat això, en l'actualitat aquesta obra d'enginyeria s'utilitza activament per al rec de zones on l'aigua de l'Ebre no arriba. Bon dia! Doncs avui estem... Hem sortit de Torres i ara estem direcció Saragossa. Res, en uns 20, no arriben ni a 20, uns 18-17 quilòmetres, ja estarem a la capital aragonesa. Res, avui apunten temperatures molt altes, però bé, ahir vam poder escurçar una miqueta la jornada. I res, això ja tenim cap per avall, ja el compte és cap enrere. Doncs res, continuem la travessa i a gaudir del dia! Dit i fet, i gaudint de l'entrada per l'Expo de Saragossa, arribem al punt insigne d'aquesta ciutat, la Basílica del Pilar, on podrem fruir de la seva arquitectura i ens deixarem perdre pels seus carrerons, tot gaudint del tapeo típic de la ciutat. Un nou jorn s'aixeca i una llarga sortida de la capital aragonesa ens deixarà al barri de la Cartuja Baja, per allà anant seguint fins al Burgo de Ebro i finalment Fuentes de Ebro. Aquí segurament patirem les inclemències dels cers, aquest vent de nord que a l'hivern és fred però que a l'estiu té una temperatura agradable i que en el nostre cas ens espenyarà a caminar i ens farà menys calorosa la ruta. Tot i així, aquest vent sempre ens farà la guitza i ens incomodarà una mica al camí. Bé, doncs estem aquí, que aquí podem dir que ens acomiadem del riu Ebre. S'ha acompanyat des de la Puebla de la Barca, aquí està entre la Rioja i en creuat Navarra i bona part d'Aragó. Doncs res, l'Ebre se'n va cap a Caspe, cap al Delta, i jo me'n vaig una mica més amunt, cap a Monegros, Fraga, Lleida i cap a Manresa. És el que hi ha. Avui toca entrada a Monegros. Vinga! Efectivament, el pas pel Monegros requereix d'una bona forma física ni mental, ja que com va ser el meu cas, de les tres etapes que creuen aquest àrid indret, la primera va ser la més llarga, amb un total de 50 km entre Fuentes d'Ebro i Bujaraluz, per un terreny inhòspit, a l'estiu calorós i sense ombres, amb un únic punt de recer als 30 km de sortir, les Ventes de Santa Lucía, però no hi ha possibilitat per a dormir. En aquest indret, curiosament, vaig poder gaudir de la fauna típica. Llangardaixos, rapenyaires, conills, tot un indret per abduir-se amb un mateix i deixar escapar la ment.
Davant meu, el suau relleu de l'altiplà de Monegros em fa seguir camins que no s'acaben mai. Són moments de trobar-se amb un mateix i seguir les consignes que el teu cos et marca. Un cop passat Bujaralós, ja el camí, en certa part, es torna més amable i trobem una mica més de civilització. Candas no es troba en un punt mig i juntament amb les grans extensions de regadiu de la zona, aquest desert ja no sembla tan desert. Hola, doncs res, ja veieu on tenim aquí, Candas Nos, final d'etapa. Doncs ja està, hem passat l'últim bon tros de Monegros, però bueno, com el canvi de cultiu és més verd que una altra cosa. I arribem a Candas Nos i demà Fraga i Lleida, i estem a Catalunya, tu. Això pinta bé. Finalment, després de molts quilòmetres planers, arriba a Fraga, on cal baixar un petit port per arribar al llit del riu Cinca, que, nascut a Pineta, als Pirineus, desemboca juntament amb el Segre a Mequinensa per donar les seves aigües al Gran Ebre. Un cop arribats a la conca del Cinca, l'aridesa del terreny desapareix i deixa pas a l'horta d'aquest riu, tan rica i verda que els mals moments potser passats en la nostra peregrinació pel desert queden en un segon pla. L'aigua fa acte de presència i el paisatge canvia radicalment. Deixem la capital de la Franja i després d'una nova pujada arribem a la Gran Horta de Lleida, on la capital ponentina es donarà la benvinguda per un bonic itinerari al llarg de poc més de 10 quilòmetres al costat del riu Segre, el riu més gran de Catalunya. En aquest darrer tram, fins a la capital del Segrià, podrem gaudir de la fauna de ribera, on predominen els ànecs colls verds, els abellerols, els martiners blancs i els esplugabous, entre altres. Des de la seu vella de la capital, podrem gaudir de dilatats horitzons i boniques vistes sobre la ciutat. Aquesta ciutat ben mereix una parada d'un dia, per tal d'assegurir la seva essència i, en el meu cas concret, retrobar vells coneguts i amics de la meva època universitària que vaig passar. Aquest punt i a part ens prepara per aquesta última setmana de recorregut, tot passant els primers quilòmetres pel Pla d'Urgell, on predomina el blat de moro com a cultiu principal. Com en bona part del trajecte, la mà de l'home, tot modificant el curs de l'aigua, ha transformat completament el paisatge i ha fet que de llocs on era impensable poder conrear s'hagi aconseguit. L'aigua és un element indispensable i algunes de les poblacions per on passo, com el Col·legi, Belllloc d'Urgell i el Palau d'Anglesola, basen la seva economia en l'aprofitament d'aquest recurs. Tot i així, en les proximitats de Tàrrega i arribant al final d'aquesta etapa, els paratges són àrids i fan que hàgim de donar el millor de nosaltres mateixos. Degut a aquestes condicions i que passat Bellpuig perdo els senyals del camí, no aconsegueixo arribar a Verdú i vaig directe entre rostolls i camps a la capital de l'Urgell. Bueno, res, aquí ni camí ni històries, tu. Vam a través. Si és que anem liats, si no passa per Verdú, ja directe a Tàrrega com sigui, que vam a través. Aquests camins es fan verdes, del tot. Bueno, que no decaigui i a gaudir de la fresca. Tàrrega, on gaudeixo d'un merescut descans. Deixarem d'hora aquesta localitat i arribarem amb les primeres llums a una altra capital, en aquest cas de la Segarra, Cervera. A partir d'aquí seguirem el curs del riu Ondara i ja el paisatge anirà canviant.
El terreny no serà pla, sinó que anirà ascendint suaument fins al port de la Panadella. Un cop allà, i envoltat per aerogeneradors, baixarem vers la capital de Nanoia, Igualada, on pocs quilòmetres abans d'arribar-hi podem gaudir de les primeres vistes de la muntanya màgica. Montserrat. Segurament, 500 anys enrere, aquest jove Íñigo ja devia estar arribant a un dels seus destins, que era Montserrat. Deixarem Igualada, tot passant per Vilanova del Camí i Castellolí, i ens enfilarem vers el cor del Bruc i Sant Pau de la Guàrdia, on ja tindrem Montserrat molt a prop. Bé, doncs ja estem aquí. Suposo que us resulta familiar aquesta imatge. Camassana, a la paret d'Agulles. I res, Montserrat. No és Manresa, però bueno, és una fita important en aquest trajecte que ja està tocant a Sarafí, però cal gaudir-ho. Res, impressionant. I a gaudir del que queda. Potser pugem a Sant Jeroni. Ja ho veurem, eh? Apa, salut! I on, sota l'atenta mirada d'alguna que altra cabra hispànica que abunda en aquesta zona, encara tindrem forces per fer una petita variant i pujar fins al sostre del massís, Sant Jeroni, amb 1.236 metres sobre el nivell del mar. Des d'aquest punt culminant, baixarem pel camí de les escales fins al santuari de Montserrat. Doncs res, ja veieu aquí, hem passat per Campmassana, hem pujat a Sant Jeroni, tenim el monestir ja de Montserrat, m'acabem de tapar avui que ja deus, i és hora de dinar ja. Estic molt content. I demà ja arribem a Manresa. Genial. La última jornada d'aquesta ruta s'aixeca exultant i amb ganes de tenir un bon final. És un recorregut en continu descens fins a Castellgalí. Concretament avui no em trobo sol, ja que tres bons amics, l'Eduard, la Sílvia i l'Aleix, m'acompanyen en aquest últim tram d'aquest llarg viatge. En aquests primers quilòmetres no deixarem de mirar enrere per poder gaudir de les impressionants siluetes de Montserrat. Passejar Castellgalí i un bon tram de la Riera de Cornet, tan sols ens quedarà enfilar-nos a la Serra de Montlleó i anar davallant fins a la capital del Bages, tot passant per l'Uller del Mas. L'arribada al final de la nostra ruta és impressionant. Des de la Torre Santa Caterina, Manresa es mostra impressionant. Doncs bé, tot aquest periple ha arribat a la seva fi. Vam sortir fa 28 dies, de, bueno, 27 dies des de Azpeitia, al País Basc, a Guipúzcoa, i res, ara estem a Manresa mateix, unes sensacionals vistes sobre la ciutat del Bages, la capital del Bages. Res, espero que aquest viatge, aquest vídeo, les anècdotes, doncs, us hagi agradat molt. I res, us engresco a camí i gaudir de la seva cultura, els seus racons i de tot el que hi ha. Res, ha estat un camí molt intens, molt agradable i ple de coneixences. Doncs vinga, sempre a gaudir i sempre endavant. Amb il·lusió! Bon dia! Res, ja podeu veure que
Hi ha una boira impressionant per tot el que tinc al voltant. Deuen ser les 11 del migdia, no sé en quina hora és. Egunon. Aquí estamos echando un cafelito. Fa un dia guai, sensacional. Han sortit els núvols, boira... I res, i ara ja ha sortit el sol. Doncs res, avui toca creuar de Guipúzcoa, d'Aranzazu, creuarem cap a Àlaba, a la localitat d'Araya. I res, cap a la muntanya, una mica menys dura que la d'ahir, i res, només pensar que Déu-n'hi-do, fa 500 anys, qui creués per aquí, i com va fer Sant Ignasi, amb neu, boira, mal temps, i no hi havia les comunitats que hi ha ara. Però bueno, és el que té de ser peregrí. Res, que tinc un bon dia, amb il·lusió, i sempre endavant, ni un pas enrere, ni per agafar impuls. Mierda, joder! Ala, todo! Totes les bambes, tio. Cago en... Res, tu. Esto es el que té el camino. Es que me he metido hasta dentro. Peus humits. Buah! No sé nada. Ala! Seguimos caminando. Turun. Buenos chavales, nos encontramos hoy en uno de los lugares más secos y con menos pluviometría de toda la península ibérica. Estamos concretamente en el desierto de los Monegros, un lugar donde las temperaturas en verano pueden llegar a cerca de los 50 grados centígrados y la pluviometría a lo largo del año no llega a los 250 milímetros. Como podéis observar, es una zona donde la presencia del hombre es prácticamente inexistente. Pero eso no importa, porque aquí estamos para continuar el camino. ¡El último peregrino! Bueno, la veritat és que fot molta calda. L'etapa d'avui pinta prometedora. Sortint del costat de l'Ebre i ara Monegros on fire, directe a la venta de Santa Lucía. Res, salutacions i ens veiem aviat. Vinga! A tutti! Ens trobem aquí sortint de Cas d'Asnos i estem en un lloc concretament una mica curiós. Això pels que ja teniu una edat segur que sabeu de què va. Doncs ens trobem on es realitzava el Doctor Music Festival, o el Doctor Music Festival, no, el Festival Desert de Monegros, Monegros Festival Desert, que l'any 94 va començar amb tot l'auge aquest de la música electrònica. I res, ja veieu com ha quedat el tema. Hi ha unes tanques, hi ha unes esplanades impressionants i al fons, bueno, es veuen encara les estructures dels escenaris, els aparcaments, etc. Res, és un lloc que va arribar a congregar gairebé 40.000 persones i hi havia tota la moguda aquesta del bacalau i companyia. Res, ara s'ha quedat un lloc aquí que com a molt pasturen vaques. Doncs vinga, som-hi!